Jo sóc el teu pare. Jo sóc el teu pare. Ei, què feu? Saps què, Charlie? Què? Jo sóc el teu pare. Em tornes a dir això i et trenco la cara. Em sents? Fa una setmana que estàs amb aquest rotllo i ja em tens fins als collons. Ei, d'acord. Només estava practicant. Aquest any penso arrasar. Ha arribat l'hora, company. Jo sóc el teu pare. Anem cap allà. Jo sóc el teu pare. Concurs internacional d'imitadors de Darth Vader. Jo sóc el teu pare. Següent. Em toca. Quins nervis. Comenci, si us plau. Això, jo, tu, jo... Vinga, home. Va, que no tenim tot el dia. Tu ets el meu fill. No! I'm gonna sing a song for you.